Hola, classe digital avançat. Avui us porto el vídeo que ensenya el meu projecte en ZBrush. Per començar estic en la versió 4R4. Estic fent una figura des de zero, amb les 7 esferes que ara assenyalo on es troba. Que amb les eines Draw, Move and Scale, que són les eines bàsiques, puc anar fent més d'aquestes boles. També puc anar movent les esferes i canviar-les de tamany per poder anar fent un esborrany del que vull fer en aquest programa. Bueno, ara us deixo amb la resta del tutorial a càmera ràpida perquè no us faci pesat. Adeu! Bueno, ara el que estic fent, en la segona part, és ficar la Adaptive Skin, que és com una pell que se li fica al que hem fet en 7 esferes, per poder modelar com si fos de plastilina amb les eines. I ara estic utilitzant les eines estàndard i smooth per anar ja fent com els músculs del braç i anar suavitzant una mica tot el que fos com el ninot. Bueno, també ara estic utilitzant altres eines i us deixo. Bueno, i en la tercera part, aquesta és la part més llarga, així que la passaré a càmera ràpida. El que ensenyo és com ja estic donant-li forma al ninot, ja amb eines ja estic donant més musculatura i definint una mica més i les parts que estaven les 7 esferes. Estic utilitzant l'eina Move, que serveix per estirar, i altres eines per donar musculatura. També estic provant nous materials per poder veure si queden bé, però al final m'he quedat en aquesta espècie de fan de color marró vermell. I després, amb l'apartat Subtool, he pogut fer una capa que serveix per posar diferents formes 3D en capes i he ficat uns ulls perquè ja tingui ulls. I així ja he pensat fer un alien. I ara us deixo a càmera ràpida fins al següent tros. Adeu! En la quarta part entrem ja a la fase de detallament. El que faig en aquesta part és, ja faig les mans amb bastants eines i faig part de la vestimenta. També faig rasgos facials ja definint una mica la part dels ulls i algunes marques i també una mica la boca i és tot això que faig, ja començo a anar detallant i aquesta part no dura molt, dura entre uns 2 minuts, així que la passaré una mica més a càmera ràpida, no tant, però una mica,
I aquí podeu veure com ja faig les mans i així és com han quedat. I ara us deixo amb la següent part, que en aquesta ja començaré a detallar i a fer ja textura. I us deixo. En la penúltima part del tutorial el que ensenyo és com acabo de detallar el alien en cara, cames, braços i en la vestimenta o en el cos. Faig servir bastantes eines per fer com arrugues i altres detalls de la pell. També amb l'eina de textura que l'assenyalo ara, li fico una textura escamosa a la pell de l'alien i una textura mecànica a la seva vestimenta. I ara us poso la resta de la part en càmera més ràpida i a la següent part, que és l'última, ensenyaré com es pinta a l'alien amb uns colors bastant especials i ara us deixo amb com he anat fent els detalls. Així que adeu. Aquesta és l'última part del vídeo on ensenyo com he pintat l'alien. El que veieu és com ho he pintat, un dels intents. He fet 3 per poder-lo pintar, aquest és el definitiu, i ho he pintat de colors daurats, verds i vermells, i per poder donar el so per a poder pintar el vostre projecte, sols heu de donar a l'opció de RGB, que es troba en el panel d'opcions que posa RGB, RGB, M, SAT and Sub. És a Sub, ¿vale? I ara us deixo com ho pinto.
Espero que us hagi agradat moltíssim aquest vídeo sobre el meu projecte de ZBrush. M'ha costat una mica fer-lo, però al final ho he pogut portar tot fet i m'ha agradat moltíssim fer-lo. També vull dir que espero que haguéssiu après alguna cosa nova sobre aquest programa, coses bàsiques, i que si volguéssiu podríeu fer alguna cosa petita. L'únic que vull dir ara és que ja s'acaba el vídeo i vull dir que fins aviat.